prepara't per assistir en el servei de restauració i cafeteria. Aprèn a preparar i presentar begudes senzilles i menjars ràpids, executant i aplicant operacions, tècniques i normes bàsiques de manipulació, preparació i conservació d'aliments i begudes. Obre les portes del mercat laboral. Aconsegueix el teu certificat de professionalitat subvencionat pel Servei Públic d'Ocupació de Catalunya i el Ministeri d'Educació i Formació Professional. Visita'ns al carrer de les Arcades sense número de Tarragona o al web royalformació.com. Converteix-te en formador professional d'adults en l'àmbit dels ensenyaments no formals. El sector necessita professors amb vocació que preparin a les futures generacions. Aconsegueix el teu certificat de professionalitat, subvencionat pel Consorci per la Formació Contínua de Catalunya i el Ministeri d'Educació i Formació Professional. A més, aquest any comptem amb modalitat teleformativa. Visita'ns al carrer de les Arcades sense número de Tarragona o al web royalformació.com.